Va ser una experiència molt enriquidora i molt entretinguda. Doncs els divendres, que és molt guai, Ens va ajudar a potenciar la nostra creativitat. i dels deures que no ens agraden. I al final vam triar els millors. Melodia amb una intel·ligència artificial. La veritat és que no, perquè ho teníem tot molt ben comptat. Vam fent alguna cosa al vídeo, sortíem ballant. Ens ha agradat molt. I bastant entretingut de fer també. Ens ha quedat millor la cançó perquè ens representa més. Però va ser bastant fàcil d'aprendre, sí. Nosaltres, la veritat, pensàvem que perdríem. Doncs uns estaven cridant, els altres no s'ho creien. En canvi nosaltres li vam posar molta actitud i ganes. I doncs vam guanyar, ens vam ficar tots bojos, va ser increïble. A mi personalment m'encantaria repetir-ho, ja que va ser una experiència que em va encantar. Bon dia, què vol? No, miri, no. Ara no el puc agafar, que no ho sabeu que estic a classe. Truqueu més tard. El Despatx, un podcast de Badruna Navàs que farà que vulguis tornar a estudiar. Sap què? Ara no puc en aquests moments. En tot cas, em truca més tard. Benvinguts i benvingudes a un nou capítol del nostre podcast, on avui coneixerem l'experiència que hem tingut en participar al concurs School Song Contest. Aquest concurs tracta de la creació una cançó en anglès. A part de fer la música, també hem d'acabar entregar un pòster, un vídeo i al final hem de defensar la cançó en un festival davant les altres escoles, participants i d'un jurat. Comencem coneixent una mica més aquest procés de creació. Com ha sigut la teva experiència creant la cançó? T'ha agradat? Per nosaltres va ser una experiència molt enriquidora i molt entretinguda, ja que ens va ajudar a potenciar la nostra creativitat. Vam passar per moments més complicats, com per exemple a l'hora de fer el ball o quan encara havíem de començar a fer-lo tot, però sí, com a tal ens va agradar molt i va estar molt bé. De quin tema tracta la vostra cançó? La nostra cançó tractava de com la sortida de l'Insti, doncs dels divendres, que és molt guai estar el divendres, i dels deures que no ens agraden i doncs diversió. Com ho vau decidir? Ho vam decidir entre tots i la lletra i això va costar una mica perquè hi havia molts bons fragments i al final vam triar els millors. I la música com l'heu fet? Vam fer la instrumental i la melodia amb una intel·ligència artificial, Sonoai, que és gratuïta i tu li pots ficar 4 paraules, un gènere i et fa una cançó sencera. Aleshores, després d'això li vam treure la lletra i la vam fer nosaltres. I la lletra? Doncs la lletra la vam agafar com coses de l'escola, com els deures de casa, que ens agrada estar a casa, que no ens agraden els deures, i de coses com jugar i tot aquests. Va ser difícil lligar la lletra amb la música? La veritat és que no, perquè ho teníem tot molt ben comptat i ja teníem la música feta i llavors va ser molt més fàcil. També vau enregistrar un vídeo. Com ho vau fer? El vídeo el vam gravar normal, el va gravar el professor, nosaltres cantàvem la cançó i quan la cantàvem anàvem fent alguna cosa al vídeo, sortíem ballant, cantant tots junts, corrent. Va ser un videoclip bastant entretingut de fer també. Us agrada el resultat final? Ens ha agradat molt perquè ho hem fet molt bé i ha estat molt guai quan l'hem gravat. Què creieu que us ha quedat millor, la cançó o el vídeo? Jo crec que ens ha quedat millor la cançó perquè ens representa més i és perquè el vídeo va ser una mica caòtic, la veritat. Un cop ho vau tenir tot entregat, us tocava defensar-ho en directe. Va ser complicat aprendre la lletra. La veritat no va ser tan complicat, ja que la vam fer nosaltres, aleshores el procés d'aprendre'ns-la va ser més fàcil, però òbviament no ens la sabíem ja de sèrie sencera, però va ser bastant fàcil d'aprendre, sí. I què veu decidir que faríeu a l'escenari? Doncs vam decidir-lo amb la lletra, vam agafar les coses que teníem de la lletra per fer com la coreografia. Us va sortir com volíeu? La veritat és que sí, perquè ho vam ensejar molt i va ser molt divertit fer-ho. Un cop vau veure les altres actuacions, què vau pensar? Nosaltres, la veritat, pensàvem que perdríem, ja que les altres actuacions ho van fer molt bé. Van haver-hi uns que es van ficar a sortir per torns a ballar, que va ser brutal. Jo pensava que ho perdríem, la majoria de nosaltres igual,
però mira, al final va sortir no com esperàvem. I com us veu sentir quan van dir que havíeu guanyat el premi de la millor actuació? Doncs uns estaven cridant, els altres no s'ho creien i doncs ens va agradar molt perquè doncs, vam guanyar un dels millors premis. Us ho esperàveu? La veritat és que sí, perquè nosaltres vam cantar en directe, molt fort, amb molts ànims, i en canvi els altres estaven fent playback o no anaven ben acompassats amb la cançó, o si no feien playback se sentien molt poc. En canvi nosaltres li vam posar molta actitud i ganes i ens va sortir molt bé. Us agradaria haver guanyat més premis? La veritat, òbviament, com tot és ser humà, tenim l'avarícia ja de guanyar, però va anar bastant... Jo estic molt content, la veritat, estic felicíssim amb com va quedar. I doncs vam guanyar, ens vam ficar tots bojos, va ser increïble. I jo estic molt content, la veritat, amb haver guanyat el primer premi. Ja tinc suficient amb això i més que suficient. Us ho veu passar bé el dia del festival i per què? Doncs ens ho vam passar molt bé perquè més que veiem una altra gent ballar, nosaltres ens emocionàvem i doncs, va ser un dia molt inesperable i el dia de les vides el millor. I us ha agradat tot el procés de l'School Song Contest? La veritat és que sí, perquè va ser un tema molt interessant per tota la classe i molt divertit de fer. I el curs vinent us ve de gust repetir? A mi personalment m'encantaria repetir-ho, ja que va ser una experiència que em va encantar de fer i a mi m'encanta sortir a l'escenari i aquestes coses. Repetiria si fa falta 1000 vegades, és una que em va encantar i suposo que em seguirà encantant i sí, m'encantaria repetir-ho. Doncs ara ja només ens queda esperar que ens vinguin a fer el taller de teatre i interpretació en anglès que hem guanyat i seguir millorant per a futurs projectes. Moltes gràcies i ens veiem al pròxim despatx.